premier point en Coupe du Monde pour la Fédération d'Andorre. Et vous-même, avec un numéro tellement élevé, ça doit être une journée formidable pour vous. Oui, c'est un dia molt especial. No m'hagués pensat que m'hagués classificat avui. I, bueno, la veritat és que estic molt contenta i és la hòstia. Alors racontez-nous un peu plus sur vous-même, depuis quand vous êtes en Coupe du Monde? Pues ja fa dos o tres anys que estic en Copa del Món, aquest any vaig fer un pas enrere en Copa d'Europa i bueno, doncs, he agafat confiança amb el circuit Copa d'Europa i després d'haver estat uns dies parada i entrenant a casa amb els meus, torno i faig això, és increïble. Alors, comment expliquez-vous ce bon résultat aujourd'hui sur cette piste très sélective quand même? La veritat que el meu resultat sobre aquesta pista és una pista que m'agrada molt, ja havia fet, i la neu està gelada. Són condicions que em van molt bé. No s'ha mogut gaire la pista i amb el meu dorsal 62 he pogut classificar-me de les 30. Això és com un rêve que es realitza per vous. Sí, és com un somni que es realitza, no està fent de les 30, però bueno, encara queda molt camí, no em conformo només amb això i sé que tot acaba de començar i passarem mals moments encara i bons, però bueno, s'ha de continuar treballant i continuar per aquest camí. Alors maintenant, donc un bon résultat, comment voyez-vous la suite de la saison et notamment les championnats du monde de Bale? Bueno, doncs amb aquest resultat el meu planning no canviarà res, faré les Copes d'Europa amb el Xifrut i després tornaré a fer la Copa del Món. I pels Mundials, doncs, vaig amb més ganes. Encara tinc els punts una mica alts i surto darrere, però en condicions com avui, on no canvia gaire la pista, he demostrat que m'he demostrat a mi que sóc capaç d'estar de les 30 millors. Merci.